Anem a configurar 4 coses del nou espai que hem fet del Blogger i del que ja tenim un post penjat. El nostre primer text ja està posat. Primer de tot anem a l'adreça del Blogger, blogger.com, i iniciem sessió amb el nostre nom d'usuari, que és el correu, recordeu, i la contrasenya. Iniciem la sessió i tenim el nostre panell de control, on de moment tenim un blog, però podríem gestionar-ne molts més. Editarem la fotografia i penjarem la nostra fotografia. Des del nostre ordinador podeu descarregar-vos qualsevol fotografia vostra que us serveixi i la col·loquem. Molt bé, ja en tenim prou de moment. Posem això. Si voleu omplir les dades que tenim aquí, doncs ho acabeu d'emplenar. Desenem el perfil i ja el tenim. Tornarem al panell de control i anem a gestionar una mica el bloc que tenim de plantes medicinals. Anem a configuració i anirem pas per pas a totes les pestanyetes, mirant alguna coseta i acabant d'omplir d'altres. El que farem per tenir una mica d'agilitat és obrir el bloc amb una altra pestanya. Per això l'obrirem amb una altra pestanyeta, amb un altre tabulador. Molt bé. Primer, el títol, plantes medicinals, cap problema. Descripció, he d'emplenar una mica la descripció. El que faré és utilitzar el primer paràgrafet que tinc del post que ja he penjat, on surt la paraula clau, plantes medicinals. El copio i el col·locaré aquí. Important que surti la paraula clau en aquesta descripció. Volem afegir el bloc a les llistes? Sí, d'aquesta manera ens poden crear enllaços. Vols permetre que els motors de cerca trobin el teu bloc? També. Tot molt bé, correcte. Contingut per adults, doncs no hi ha contingut per adults. I actualitzarem a l'editor. Clicarem a editor actualitzat, consultarem les darreres funcions perquè no ens deixa clicar aquí, o deixarem l'antic, com vosaltres més us estimeu. No em deixa, deixarem l'antic. I desarem les preferències. Cada pestanya s'han de desar. Molt bé, ja tenim aquesta primera configuració bàsica correctament configurada. Editorial. Aquí podríem canviar, si ens interessés, el nom que tenim abans del blogspot, aquell que ha de sortir la paraula clau. Jo ho deixo igual, ja estem contents amb la que tenim, suposo que tots vosaltres també, per tant no canviarem res. Formatació. Mostra 7 escrits a la pàgina principal. Ho baixarem a 5 perquè si no podria ser molt llarg. Capçalera de la data ja m'està bé. L'índex de l'arxiu doncs va per mesos. Això és la barra que tenim aquí. El gener, doncs de moment tenim aquest. Si em posés un altre en tindria un altre. Fixeu-vos que la meva fotografia ja surt aquí, el sobrejoc. Això ja ho arreglarem després. Zona horària, la canviarem, posarem la nostra, que ha de ser més una hora. Poseu el que us agrada més, totes les més una hora són correctes. Posarem Madrid, idioma català, converteix els cels de línia sí, mostra el camp dels títols sí, mostra camps d'enllaç també, ja està ben correcte, posem no, una plantilla per l'escrit no ens cal, desem les preferències. Comentaris. Comentaris, mostrem el comentari. Molt bé. Es veuran tots els comentaris que facin els usuaris, que nosaltres escollim d'aquesta llista, als posts que tenim. Qualsevol pot fer comentaris, només usuaris registrats, usuaris amb comptes de Google o només els membres d'aquest blog. Posaré
qualsevol usuari pot fer comentaris, però després ho condicionaré. Ubicació dels comentaris, a sota l'entrada o tota una pàgina sencereta, ho deixarem igual. Opció predeterminada, les entrades noves tenen comentaris. Si voleu que no en tinguin, doncs cliqueu no tenen comentaris i no hi haurà possibilitat de posar comentaris. Ocultem els enllaços, ja està bé. Les entrades noves no tenen enllaços d'entrada, tenen enllaços, deixarem tot igual. Missatge del formulari de comentaris, aquí podríem posar un text introductori per tal que els visitants deixin un comentari. Posarem un parell de frases. Ens ha sortit un rodolí tot. Podrem posar negretes, cursives o enllaços. L'etiqueta de l'enllaç. Si voleu posar cursives, utilitzeu aquesta etiqueta cursives, perdoneu, negreta i cursives la i. No posaré res, ja m'està bé. Moderació dels comentaris. Atenció. Moderació. Revisa els comentaris abans que es publiquin. Hem fet que qualsevol podria escriure comentaris. Molt bé, però jo el que vull és gestionar-ho. No vull que els comentaris apareguin de cop i volta a la pàgina web. Vull que abans m'arribin a mi i jo poder dir si el comentari és vàlid i publicar-lo o no i esborrar-lo. Per tant, sempre modero els comentaris i diu, us enviarem un missatge a aquesta adreça de correu electrònic quan algú que no sigui membre deixi un comentari al vostre blog. Molt bé, posarem la nostra adreça de correu electrònic. I d'aquesta manera, cada vegada que algú envia un comentari, m'enviaran abans un correu per tal que jo pugui aprovar-lo o denegar-lo. Verificació prova sí, mostra imatges del perfil, molt bé. Correu electrònic per la notificació de comentaris, doncs tornaria a posar el mateix d'aquí dalt, torno a posar aquí baix, però vaja, si l'hem posat aquí a la moderació penso que ja està, però si ens apareix el traurem perquè ja l'hem posat a dalt, tot i que ho podríeu deixar perfectament. Desem les preferències. Molt bé, l'arxivament. Freqüència d'arxivament. Mensualment, això vol dir que l'arxiu apareix cada mes totes les entrades, mes per mes. Jo els mesos els puc amagar o els puc mostrar. Per tant, ja m'està bé mensualment. No canvio res. Canal del lloc web. El canal del lloc web és, diguem-ne que el text el podríeu... és el canal RSS i el text podria anar a parar a altres fluxos de notícies. Això, com que ho veurem més endavant, de moment ho deixarem igual. Correu electrònic i mòbil. Això el que podem fer és, si nosaltres volem enviant un email amb una adreça en concret, que seria aquesta, ens sortiria publicat al nostre blog el correu que ens hem enviat. Secret words ho podeu canviar pel que vosaltres vulgueu. Què vol dir? Torno a repetir. Enviant un email podem publicar directament al blog. Això va bé si, per exemple, amb un mòbil podem enviar un email amb un escrit i ens apareix directament al blog. Molt útil, per exemple, si feu el viatge de fi de curs, enviant missatges de mòbil però tipus email, podríeu anar publicant un blog del viatge. Molt bé, ho deixo, ara no m'interessa marcar res de tot això. L'OpenID ho deixarem igual, no passa res, cancel·lem. Permisos, a veure, no m'interessa, més que res perquè canvia ara el tema de permisos, però permisos seria si algú, si algú vol
editar el lloc web. Ja heu descobert que fins i tot jo m'he posat aquí mateix, tinc una invitació i no hi ha cap problema. Tant jo com a alumne o jo com a professor puc editar aquest bloc. Molt bé, ja tenim tot el tema de la configuració establerta, hem anat pas per pas i ja podríem passar al següent tema, que seria formatar o canviar el format del bloc per si ens interessa canviar alguna coseta. Ho veiem al proper vídeo.